I nosaltres avui, en aquest 28 de juny, Dia Internacional pels Drets del Col·lectiu LGTBI, no podíem deixar tampoc de parlar a l'Ona Maresma amb la Meritxell Romero Pinet, consellera delegada d'Equitat i Acció Social. Com estàs? Benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Suposo que avui un dia de moltíssima activitat, un dia de festa, però també de reivindicació, no? I tant, i tant. Té aquestes dues vessants, no? Les diades, tant la del 28 com la del 8 de març, sí, tenen aquestes dues vessants, la reivindicativa sobretot, i després doncs, la de commemorar i donar veu també als diferents col·lectius que la formen. Quina tasca es fa des del Consell Comarcal? En parlem a vegades molt sovint també d'accions, de projectes, de programes que es porten a terme, però en aquests moments quina feina feu? Com col·laboreu també amb el col·lectiu? Nosaltres ara mateix, pel que és el col·lectiu, sí que tenim contacte, a més bastant constant i directe, amb les entitats de la comarca, sí, que de moment són sis, no? que tinguem localitzades són sis, que sí que és veritat que des de que jo vaig començar de consellera, que eren tres, han anat obrint, molt i la bé, veritat és que hi ha ganes i hi ha bueno, per treballar i per poder unir-se en, no, en, sí, en la lluita, per dir-ho d'alguna manera. I després, a més, el que sí que tenim, i és molt important, és obert la xarxa SAI, el servei SAI, no, que molt és bé, d'atenció i informació molt al bé. col·lectiu. Molt bé. De fet, ara ho estava pensant amb aquestes entitats que, de fet, algunes també són d'emissores que formen part de l'Ona Maresma. Estem parlant, per exemple, de Mataró LGTBI amb la Heidi Pérez, que estan fent moltíssima feina, una molt bona feina, eh? I Des de la tant, capital. i tant, moltíssima, sí. També som Masnou, Queers Tropicals, els que estan aquí a Premià de Mar, amb un LGTBI, Calella LGTBIQ+, Fúria Trans, Autònoma Maresma. En sabies que quan vas arribar hi havia tres, ara hi ha el doble, però que es fan notar i que estan cada cop més presents, no? També en la societat i en el dia a dia. Exacte, sí. Bueno, és que a més, jo sempre sóc de les que diu que al final quan algú té un problema, allà on te vas, allà on se sent còmode, i això és el que fan les entitats, no? Fer sentir còmode a la gent i que puguis parlar de tot allò que t'incomoda o que t'inquieta en aquest moment. Totalment. De fet, dèiem que és una part festiva, però també de reivindicació en el que portem d'any. Fixa que estem just a la meitat de l'any, no? En el mes 6, ara ja passem gairebé al 7, però hi ha moltíssimes agressions, encara molts delictes d'odi. Passaven les 250 agressions en el que portem d'any, que estem just a la meitat. Ja doblem gairebé la quantitat que hi havia del passat any i encara ens en queda la meitat. Des del Consell Comarcal esteu també treballant, no?, amb la prevenció d'aquesta LGTBI-fòbia. Sí, de fet, encara no l'hem presentat, ja l'estem acabant d'enllestir, però de cara al setembre prepararem la presentació conjuntament amb el Servei de Joventut del propi Consell Comarcal i de la Generalitat, i el que presentarem serà el protocol, a veure, t'ho dic bé, diguem-ho pel nom correcte, comarcal sí, per l'abordatge de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques en els espais d'oci, no? Aquests espais que bueno, tristament, majoritàriament, és on es donen aquestes violències i que hem de mirar d'erradicar d'arrel. Molt bé, que és importantíssim. De fet, també els ajuntaments ja tenen també i treballen també amb aquests protocols, amb aquestes xarxes SAI, no?, que hi ha, però també aquesta col·laboració amb el Consell Comarcal, doncs és molt important anar teixint també, no?, tot aquest cercle. I tant, de la mateixa manera, no?, que ens reunim constantment amb les entitats, també ens reunim amb els ajuntaments i amb els seus departaments d'igualtat i fem, doncs, això, no?, que deies ara, aquesta xarxa i aquest conèixer-nos les diferents inquietuds que hi ha des de les administracions, des de les entitats, i com a comarca, doncs, intentem, doncs, fer això, la xarxa per tal de anar treballant contra la LGTBI-fòbia. Molt bé. De fet, també des del Consell Comarcal teniu en marxa un projecte de sensibilització que es diu Visibilitzem-nos, no? Explica'ns una mica en què consisteix, perquè és un material que tothom hi pot accedir, no? De moment, bueno, sí, en principi va amb un codi, però sí que és veritat que s'hi podrà accedir. Perfecte. De moment ho fan servir, s'està fent servir des dels espais joves, des de, no, els centres educatius, etc. I el que fa és, bueno, el que ja són vídeos, no, d'experiències pròpies,
I llavors una sèrie de fitxes per poder treballar aquests vídeos i aquests àudios. La veritat és que m'agradaria, no?, fer un petit homenatge a la Mar Llop, que aquest projecte el vàrem començar amb ella, no?, i que malauradament no ens el va poder presentar públicament, però que nosaltres hem volgut mantenir i hem volgut seguir omplint de material per poder treballar contra la LGTB-fòbia i sobretot també per la visibilització de la diversitat sexual i de gènere. De fet, conseller, estava pensant en una entrevista que vam fer també o per un especial del col·lectiu en xarxa, que és un altre programa que també fem sobre el col·lectiu LGTBI, a un mataroní que es diu Xavi Reyes, que ha fet un llibre que es diu Otras Flores i recull 70 relats de 70 persones que expliquen com va ser la seva infància LGTBI i com ha estat també la seva sortida de l'armari, no?, d'aquestes persones, i que recull també testimonis de gent de la nostra comarca, no?, una feina periodística molt, molt xula també, i que, doncs, escolta, també ho recollim i ho expliquem. I el que també és cert que des del Consell Comarcal esteu o poseu en marxa un concurs de relats curts. Efectivament, demà sortirà ja publicat el segon concurs de relats curts i hi haurà 15 dies per poder presentar-los i el 15 de juliol a les 23 es tancarà el plaç. Molt bé. Per poder això, per presentar relats, són relats curts i després, bueno, hi ha també tot un jurat, en principi seran tres persones, per això de ser imparells i que no hi hagi problemes. Que no hi hagi un empat, no? Exacte. I llavors ja, en tot cas, més endavant ja farem, doncs, l'acte d'entrega dels premis. És una segona edició, què us va dir l'experiència de la primera edició? La primera edició, la veritat és que sorprenentment, perquè al principi vàrem dir, bueno, no sabem, a veure, tindrà, exacte, no? I la veritat és que va haver força, força participació, més de la que ens esperàvem, i després, a més, doncs, també per part tant de l'Ajuntament del Masnou, que va ser on vam fer l'entrega de premis, com de la pròpia entitat Som Masnou, doncs també va haver molta col·laboració per poder això fer aquesta entrega de premis i participar, van participar activament. De fet, també parlàvem abans d'aquest protocol comarcal per abordar aquestes violències masclistes i LGTBI-fòbiques. També treballeu amb un protocol comarcal per la diversitat afectiva i sexual i també de gènere, no? És a dir, esteu molt actius fent moltíssimes coses, eh? Bueno, sí, d'això es tracta, no, està bé, està bé. Sí, aquest protocol el que ha fet ha sigut, bueno, posar negre sobre blanc, tal com està la situació actual a la nostra comarca, i ens ha posat, doncs, deures, no? Allò que hem de fer, tant des de les administracions com la pròpia societat, per això, per la visibilitat, no?, de la diversitat sexual i de gènere, i lluitar. És que sembla, no?, que vagi dient tota l'estona el mateix, però és important no?, aquesta gota malaia de lluitar contra la LGTBI-fòbia. De fet, d'aquest protocol ens surt una diagnosi, no?, i d'aquí s'explica que al Maresme, a la nostra comarca, es produeixen agressions que, per norma general, acostumen a ser de caire verbal, no? Sí, diuen, bueno, la diagnosi diu que són de caire verbal i que la gran majoria de vegades qui les pateix no li dona la importància que, no, que li hauríem de donar i que per tant no es denuncien. I bueno, llavors és això que diem, que al final també hem de ser capaços, si podem i ens veiem amb cor, d'anar i denunciar, perquè per molt que sigui una agressió verbal i ja està, no ja està, que bueno, ha de quedar registrat perquè al final no deixa de ser una agressió, per petita que em sembli. Sí, de fet deia aquestes 250 denúncies, però segurament que si es denunciessin també totes aquestes verbals en serien moltíssimes més, no? Perquè a vegades el que deies, consellera, que hi ha molta gent que al moment que rep un d'aquests comentaris no li dona importància que realment té, fa mal perquè fa molt de mal realment, però no ho denuncies perquè, escolta, potser quan vagi a denunciar-ho, la policia o l'òrgan competent, doncs potser no em pren en sèrio o no es formula aquesta denúncia, i sí que es fa, i s'ha de fer, vaja, de fer. Bueno, i de fet llavors és com si patissis una segona violència, no? Si vas a l'òrgan competent i a sobre doncs no et prenen en sèrio, doncs no, estan preparats, i a més és això, aquests protocols també els tenen des de, bueno, els cossos de seguretat, els centres de salut, etcètera, etcètera, per fer el que calgui
sigui. De fet, ara ho estava pensant, Premià de Mar, que és una mica el que m'agafa més de prop, però mesos enrere la policia local de Premià de Mar feia també una formació en matèria LGTBI per també saber recepcionar i guanyar aquest tacte o aquesta sensibilitat, no, a l'hora de recollir aquestes denúncies o a l'hora d'actuar davant d'una agressió LGTBI-fòbica. Hi ha molts municipis que també, des dels consistoris, doncs hi ha aquest neguit de voler-ho saber i fer-ho bé, no? Exacte, sí, sí. És que les administracions, al final, no, ens hem hagut d'anar posant les piles amb tots aquests temes, no, amb la formació, sí, als diferents cossos, tant administratius com, sí, policials, etc, etc. Per això, perquè no hi hagi una doble violència, clar, o una triple, clar, violència, clar, i que al final qui pateix ho està patint, clar, de veritat, i que es creïn entorns vegada... segurs, no? Exacte. Que hi hagi aquest entorn segurs i de complicitat, no? Exacte. Inclús per poder-ho denunciar. I que amb una vegada que ho expliquin n'hi ha prou. Ja sigui suficient. Exacte. Que no s'hagi de repetir, no, aquest testimoni, no? I sentir-se una mica que ets una mica el que està sent investigat, no? Per així dir-ho, sí, per clar, les preguntes que sí, també sí, es fan. Més enllà d'aquesta activitat, i ho diem sempre, aquesta reivindicació del 28 de juny s'han d'extendre també durant tot l'any amb aquests projectes, programes que esteu fent. També des del Consell Comarcal heu fet un recull de totes les activitats que es desenvolupen a tots els municipis de la nostra comarca, no? Sí, de fet, des del Consell Comarcal també tenim una mica la premissa de que, al final, si fem moltes activitats nosaltres, doncs, com que queden disperses les, sí, de la resta, sí, doncs sí, no, el que fem és centrar-nos i publiquem, no? I en fem ressò de les activitats que es fan a la comarca, a part de, bueno, les quatre, no? L'acte demà institucional que fem com a Consell Comarcal i una, sí, formació al mateix personal de l'Ajuntament i els càrrecs electes, i després diferents activitats, però de petit format, per poder, doncs, donar rellevància i importància a les activitats que es fan a la resta de la comarca. Molt bé, consellera, per acabar, volia preguntar-li si també els ajuntaments tenen interès i mostren interès i contacten amb vosaltres per saber com participar, com involucrar-se, com fer un pas més en tota aquesta lluita. Sí, sí, de, sí, fet, abans de presentar el protocol per la diversitat, sí, sexual i de gènere, ja hi havia ajuntaments que s'havien adherit. Molt bé. I una vegada presentat també va haver un allau de demandes, no, per poder-s'hi adherir. I la veritat és que, bueno, anem treballant i anem treballant força bé amb gairebé tots, bueno, amb tots els ajuntaments de la comarca, per això, per poder, bueno, fer-se propi aquests protocols que anem presentant nosaltres com a Consell Comarcal, però que al final són de tots. Exacte, i ens ho hem de fer també nostre, amb la mesura del possible. Doncs Meritxell Romero Pinel, consellera delegada d'Equitat i Acció Social del Consell Comarcal, moltes gràcies per acompanyar-nos també avui en aquest 28 de juny. Moltes gràcies i fins aviat. Que vagi molt bé. Aviat. Fins la propera. Adéu.